Ai, no trobe cobertura, quina malícia. Quina malícia, és que estava mirant la mar, això que mires la mar i t'inspires, saps? Se t'ocorren coses molt xules, dic, ara faré un tuit que m'ha vingut al cap com un poema, però ara no tinc cobertura, i me n'hagut de pujar així dalt a aquest edifici. Mireu si inspira la mar, que el llibre del que parlarem avui, Café del temps, del Joan Borja, està escrit així, a la vora de la mar, mirant la mar, està l'Altea. Ah, ara sí, ara sí, ara sí, ahí tinc la cobertura, ahí está, ahí está. Enviar el tuit. Comença un país de llibre. Un país que no s'acaba en la mar, perquè hi ha fulls per a seguir. Viatjarem fins a la Marina Baixa. Descobrirem els indrets més bonics d'Altea i del Café del Temps amb Joan Borja. Al barri de la Saidia ens hem trobat amb Ferran Torrent i l'hem acompanyat a lliurar un llibre. Joan Borja, has tret enguany dos llibres d'assaig, Els discursos de la ciència, que versa sobre Joan Fuster, i Café del temps. Són dos llibres d'assaig, però són completament diferents. Són les dues cares dels professors universitaris, la cara peluda, no? I per als quatre de les ulleres dels textos estrictament monogràfics, en este cas sobre Fuster, i després l'altra cara, que és la del professor universitari que cada cert temps es despulla i es mostra nua... Més relaxat i que assaboreix el color de les paraules, no?, quan intenta fer una mica de prosa per a un públic més ampli i extens. Parlem d'escriptors que t'hagin influenciat. Com a animal que quan escriu té una propensió a l'assaig, tinc en el meu pedestal particular els dos grans homenots, no?, de les lletres valencianes i catalanes contemporànies, com són Josep Pla, primer que res, no?, aquell homenot de l'Empordà, i així més a prop, al Rodal, el Joan Fuster, que crec que són dos noms imprescindibles. O pels clàssics, no?, ser d'una cultureta com la nostra i poder dir que tens en cartera en la teua història literària i cultural noms com els d'Ausiàs Marco, Joanot Martorell, que condicionen l'evolució de les lletres del món mundial, que es diu ara, això és un luxe impagable, no? Tens el folclorista valencià segurament més important del segle XX, que és Francesc Martínez i Martínez, i la neta, Carmelina Sánchez Cotillas, que ha fet un llibre que és una pura delícia i que m'agrada sempre que, mira, es presenta l'ocasió de reivindicar-lo, que és el Matèria de Bretanya. Allà al fons, per exemple, si tenim una vista molt xula d'Altea i darrere es veu Benidorm. La literatura valenciana en l'actualitat, com la veus? La veus com un pai, com un terreny no urbanitzable? Jo crec que és una terra tan fèrtil que dona una diversitat d'espècies tan espectacular. Hem jugat una partida tan esplendorosa en els últims 50 anys. Després de totes les adversitats històriques, som capaços d'entendre que els nostres fills, els nostres nets, els rebesnets, quan miraran la segona part del segle XX, trobaran que els valencians no solament han recuperat la dignitat de les pròpies paraules i de la llengua, no?, sinó que, a més, amb aquelles paraules hem construït una literatura. Ara com ara podríem posar damunt la taula 50 noms que estan fent propostes i creacions literàries, jo crec que de primeríssim ordre. Parles d'una manera tan optimista, i a la literatura valenciana estiguem conforme està, encara dius tu, que tenim una pàtria de paraules. Ostres, és que hauries d'eixir tots els dies, veritat, tots els dies, des de junar, posant la ràdio i sentir-te tu, collons. Les llengües són una oportunitat,
les literatures són un plaer, si ens ho creiem, com hem d'anar de víctimes pel món? Però fixa que estàs dient tot això, ara ja està. L'ambulància, la sirena eixa per allà, la campana sonant, ahir un sobres pegant trons, com si una cosa estranya volguera, una energia, però cosa, era una energia del mal rotllo que volguera el discurs eixe. És igual, si no importa si t'escolten o no una... Mira, però mira, mira, ja com sona, ni fet aposta. I saps que saps que l'orgull de ser valencià mai no ha tingut més sentit de ser que no en el moment actual que vivim. Va estudiar conscienciosament durant tot el dia. Desitjava tornar a connectar-se a la nit i comprovar el que havia descobert. Estava segur que el tal Ferran era un dels protagonistes d'aquella foto antiga. Havia de buscar informació sobre ell. Tal vegada el conduiria a Josep. Ara estàvem comentant que això és un costum que s'ha perdut, no?, un poc dels valencians, de com servir el cafè amb aigua, estaves dient-me. Això, més que no dels valencians, jo trobo que hi ha en el llibre, precisament, és un ritual molt, molt italià. I que vaig llegir precisament en les cartes d'Itàlia del senyor Pla, és un ritual a la piazza San Marco, no?, de Venècia, que els rics fent, que és anar a prendre el cafè en una safata de plata, bon, això és de terra, que també és bonic, no?, i després del cafè, un glopet d'aigua, no? Quin costum tenim els valencians que fa més ràbia? Quin costum tenim els valencians que fa més ràbia? Te dono l'opció que contes o en positiu o en negatiu. Vull dir, la cosa que tu destacaries més del nostre caràcter, en positiu o en negatiu? Bé, a veure, la mediterraneïtat és la part, jo crec, que positiva. El luxe de viure a la vora d'una mar com aquella, no?, amb tots els colors que desprèn. I, a mi, amb la història que destil, és que d'ací hem exportat la manera d'entendre el món al planeta sencer, no? I la part negativa és no entendreu això, no? El vicarisme. Si alguna cosa crec que és un pecat valencià és precisament el dèficit d'autoestima que comentàvem adés, que té l'origen en el dèficit d'autoconeixença. No ens coneixem prou i per això és que no ens estimem. No? Està tornant-se a posar un poc en valor el fet de ser de poble, no? De fet, sí. Hi ha una cosa que dius al llibre que m'agrada molt, que és que dius que cap enterro com en un poble. És de veres, això és una cosa que impressiona els que vivim a cavall entre un poble i una ciutat, que això també passa molt en la manera que tenim d'ordenar-nos la vida o tenim comprovat. Vas a l'enterro d'un escriptor famós, d'un polític, d'un gran gestor, els enterros de l'Acanto d'Elx són de quatre gats. Sí, el més pobre del poble té un enterro bo, no? I té... Però això un bon enterro... Un enterro bo, és que un bon enterro. Que això en la capital no ho diu. Això no, perquè... La part important no és que sigui un bon enterro, un enterro bou, aquelles coses, sinó que això és, jo crec, que la prova del cotó que demostra que les relacions humanes no funcionen igual en una ciutat on, com a molt, ens saludem amb el veí d'enfront, però no aniríem ni al seu enterro. Hem volgut ser els valencians igual massa de capital, massa cosmopolites, quan realment el nostre destí és ser molt de poble, molt de l'arrel. Molt bé, és que una cosa no està parellada amb l'altra. El ser cosmopolita no vol dir renunciar a la particularitat o a l'arrelament a un poble, a un context determinat. Tot el contrari, jo crec que a la universalitat només es pot accedir des de la concreció de la particularitat. Jo crec que series tu un bon tuiter. Vols dir? Jo crec que sí. Jo crec que necessitem en valencià tuiters, diguem, pensadors. En valencià no en tenim. Vols dir que no? O igual no estic seguint-los jo i no els conec, però tens algunes entrades, perquè clar, el llibre està fragmentat i pareixen a voltes compost, no?, d'un bloc, i tens algunes que podien ser perfectament tuits, alguns més divertits, altres un poc més profuns, més reflexius, i parlant d'això d'escriure, clar, el tuit són 140 caràcters, això ho sabies? L'havia sentit dir, però... Només tens, sí, només t'acaben 140... Jo crec que, mira, deu haver dues generacions, jo estic en la lletja, que és en la madura, els que parlen d'aforismes i els que parlen de tuits, no? Però al final és un mateix gènere. I és bonic, no?, com els gèneres clàssics de l'assaig tenen ara en internet un espai de vivificació, no?, o reviscolament. Vostè ara ha sigut un tuiter. Home, és que estàs parlant de la fragmentarietat de l'assaig, això és el fet dels blogs, no?, que funcionen a trossos, no?, o del zapping televisiu,
I allò de l'aforisme, no? Com a gènere clàssic de l'assaig, no? El tio Fuster, bé que ho recreava, doncs resulta que ara en diuen tuits, no? I tenen tanta predicació, no ho sé. Sigui com vulgui, estic convençut, jo no ho seguís, eh? Perquè al final arriba un moment en què una vida no pot abastar tot i com que saps que soc músic... Joan, ara ja que estem així, aprofitant la vinentesa i que estem així de ja-ja-ja-ja, de bon rotllo, jo vull un compromís amb tu i amb les càmeres i amb la gent que ens està veient, en què vas obrir-te un compte de Twitter. Vols dir? Jo crec que havia, sí. M'havia fet promesa que no, però com a mínim ho reconsideraré. I si mai no m'obric un compte de Twitter d'aquells, sàpigues que serà culpa teua. I en homenatge al País de Llibres... Aleshores tenim el compromís que almenys ho reconsideraràs. Ho reconsideraré. El reciclatge és ben important. Ajuda a millorar la qualitat de vida del planeta. Amb aquest llibre de manualitats aprendràs a confeccionar els teus propis joguets. Passaràs bons moments i ajudaràs a conservar el medi ambient. Tornem a València perquè avui el protagonista del teu llibres és Ferran Torrent. Com va això, Ferran? Molt bé, i tu? Molt bé. Perfecte. On ens trobem? Perquè m'has citat així a un lloc que crec que no és casual. Mira, estem darrere del pont de fusta i per a mi és un lloc molt emblemàtic perquè ahir estava el camp de Vallejo, que era del Llevant, jo sóc del Llevant, jo sóc granota. Entonces jo he trobat que... L'estadi estava ahí? L'estadi de Vallejo, no, l'estadi era un campet. Un campet, ah. Era un camp que entraven 15-20.000 espectadors. Però entonces he pensat que el camp de Llevant per a mi era un lloc emblemàtic de València i volia aproximadament fer l'operació. Molt emotiu. Però el llibre que has portat crec que d'emotiu té ben poc, no? Diríem sí, que bueno, és portat, altra cosa. T'he portat un llibre de pornografia perquè com ara fa una miqueta de fred i això, perquè el personal sí, és calent. Clar, és veritat. No? Ara no, broma. Què diria la gent de mi, que sóc una persona sèria i tal. Però mira, t'he portat un autor, Cormac McCarthy. Ell té una trilogia que comença amb Meridià de Sang, que és una novel·la que jo recomano moltíssim, perquè si vols saber com era l'Oest, allò que hem vist moltes pel·lícules, i bueno, una mica idíl·lic, i tot això del saló, i tot això, bueno, així està descrit d'una manera com si estigués vivint-ho molt crua, fins i tot molt descarnada, però molt real. Qui t'agradaria que se'l trobara, aquest llibre? Quina persona? És difícil. M'estàs parlant de persones conegudes? No, bueno, genèricament d'algun ofici? Igual un perfil de persona creus que li pogués agradar, o igual t'agradaria que se'l trobara, jo què sé, Blasco. Mira, no estaria mal, perquè jo Blasco el conec personalment i és un tio bastant lector. No sé si haurà llegit... Cormac McCarthy, però és un tio bastant lector. Estaria bé que se'l trobara ell per una raó, perquè si el judicis malament, i per una d'aquelles tan estranyes, que haguera d'anar a la presó, cosa difícil en el seu país, no va ningú, ho sabem. Pues estaria bé, perquè jo crec que l'entretindria, no? Aleshores, alliberem el llibre on sí. Et va bé? Home, jo crec que el podríem deixar així. Ahí al cantonet sí. De la barana, fantàstic. Sí, perquè a més així és fàcil que se'l trobi algú, perquè sí. Va aixina, pum! Sí, perquè es veu... Pot tropeçar i cau. Pot i passa algú no el veurà. Sí. Molt bé, fantàstic. Sí. Aleshores li desitgem sort al llibre i ja vale. Que se'l trobi, que el gaudisca. Quan va sonar el telèfon i vaig llegir a la pantalla el nom de la meva germana, vaig saber que aquella trucada em donaria la notícia que esperava amb temor des de feia dos mesos. Al rellotge de Notre Dame acabaven de tocar les 5. Elsa mai no m'hauria cridat a aquella hora si no haguera passat alguna cosa greu. Solia telefonar a boqueta nit, quan estava segura que em trobaria a casa, deslliurat de qualsevol compromís. I avui acabem recomanant-vos Un hivern a Zerolàndia, de la italiana Paola Predicatori, una novel·la que parla d'una xica que perd a sa mare i que es refugia en un amic que al principi no li agrada i del qual acabarà enamorant-se. La història d'aquesta novel·la ha tingut molt d'èxit a Itàlia fins al punt que ha sigut traduïda a 8 idiomes, entre ells el nostre.